Violència són els barris guetos segregats per sous. Violència és el sistema educatiu i els barracons. Violència és el gènere reglat per les institucions. Violència són hipoteques, pòlisses, pensions. Violència és el bipartidisme d'extrems centres. Desactivar la ràbia amb la socialdemocràcia. Violència és blanqueig amb filantropia i caritat. Violència és en si la paraula tolerància. Violència és mimar els cadellets de la ultradreta. Violència són fies, papers, identificacions. Violència és pedofilia, sí, avortament no. Violència és actuar en nom d'un ésser superior. Violència és un xutxe secret de sumari a la carpeta. Inventar-te lleis pa que te quadren és violència. Violència és el polític que rescata la banca. La banca que rescata el polític és violència. Violència és deixar guerra seua, suau i silenciosa. És burocràcia, copyright, control, autocontrol. Presó, depressió, soledat, medicació forçosa. Violència són tots els mecanismes de la por. Violència és criminalitzar la resistència. I xapeana, per exemple, és violència. Violència és el monopoli de la violència. Violència és no combatre la violència. Violència és l'apatia de la multitud precària. Violència és no fer res en contra d'esta infàmia. Violència és no sabotejar les lògiques del mercat. Violència és qualsevol tipus d'autoritat. On està la por? El treball és assajar la mort. On està la por? L'apatia mort. No oblidar ni perdonar els crims de Grau, Giuliani, Grigoro-Poulos, Palomino, Agulló i tantes altres és violència. Mantindre el cap ben alt a la bicicleta del coixo és violència. Los solidarios és violència. Tifun és violència. Ni oblidar ni perdonar que no seràs escoltada és violència. Ser anònimus contra l'acte és violència. Contra el que calla Canal 9 és violència. Batallar el gangbang neoliberal és violència. Insurres amb cascos al Ketling és violència. Tots els meus col·legues són violència. El poder del poble és violència. La democràcia és violència. Viure és violència. Violència no és nostra. Violència és nostra. Violència no és nostra. Violència és nostra. Violència per tornar a la normalitat després d'un dia de revolta. Fins que tot l'arca i es brolla la merda pels poros. Los reyes que van sola a Overo de Bastón. Vivíamos y actuábamos disgregados, pero hicimos una selección. Los mejores terroristas de la clase trabajadora. Renaixem de les llums de l'albada i el sol que ens crema cada dia. L'istint de les feres ferotges, el vol dels ocells, les onades braves. Renaixem de creure en nosaltres, de les arrels que sostenen els arbres. La llegenda d'una resistència que mai venceran. Renaixem de l'antiga saviesa, de les mans que treballen la sembra. Renaixem del teu càlid somriure, l'audàcia de sentir-nos lliures, fills de l'aigua, la terra i el foc. Renaixem amb tu i amb tu vencerem. De les vesprades roges als carrers de la nostra infantesa, l'alegria humil a les cares, l'emoció cantada amb la veu trencada. Renaixem de les gestes del poble, celebrades amb plors i abraçades, la bellesa de viure la vida sense claudicar. Renaixem de totes les ferides escrites a les pells mestisses. Renaixem de la perseverança, de lluitar amb la vella esperança. Fills de l'aigua, la terra i el foc, renaixem amb tu i amb tu vencerem.
el cel cobert d'estreles, la lluna grisa entre les branques, el vent que s'emporta les ports, la crida salvatge, la remor del bosc. Renaixem dels nostres orígens, les paraules que mantenim vives, els versos que expliquen la història d'un antic llegat. Renaixem de les guerres que es lliuren a les valls fosques de les nostres vides. Renaixem de totes les derrotes, si hem caigut ens alçarem 1000 voltes. Fills de l'aigua, la terra i el foc, renaixem amb tu i amb tu vencerem. Ei, la cara al vent, que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede patent d'un temps d'un país que ja anem fent. Corre lliure pel poble la fera ferotge, mentre sonen les cançons cada nit. I en cada concert Teresa rep homenatge i els fa recuperar l'esperit. Què vos passa, valencians? On està la identitat? Creus que jo puc oblidar aquella forma de cantar? Cantaré la nostra història a cau d'orella i somniarem fins demà. Perquè vull, perquè tinc ganes de somniar. Garrot prohibició és el que passa quan el mal ve d'Almansa. No ens furtaran la il·lusió, vareu sembrar una llavor d'esperança damunt de l'escenari, vor un valles falleres. Al país de les albaes, per costum, que rode la roda pels carrers i les places, i cridarem fins que vinga la llum. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen cap. Cal dir, va ser detingut per cantar en valencià. Estimem perquè estimem la nostra llengua i seguirem avançant. Perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Som la flor que naix de la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar. Perquè no perdem la nostra dignitat. Continuem la senda de la nostra essència i trobar una resposta per demà. Ens podran guanyar si ens donem la mà. Si agafem l'herència que ens vareu deixar. De les penes al meu safareig. No és que no et mire, és que no et veig. Va com va i entre la confusió, silenci i censura a la televisió. Avui cantarem la vida d'un poble que no vol morir. Vull donar-te les gràcies perquè vull, perquè tu em fas sentir-me viu. Gràcies a tu que cantaves furtiu, gràcies a tu que em donaves caliu, gràcies a tu que em cantaves furtiu, gràcies a tu avui sóc l'últim que riu. Som la flor que naix de la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar. Perquè no perdem la nostra dignitat. Continuem la senda de la nostra essència i trobar una resposta per demà. Ens podran guanyar si ens donem la mà. Si agafem l'herència que ens vareu deixar. Som la flor que naix de la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar.
Continuar la senda de la nostra essència i trobar una resposta per demà. Podem guanyar si ens donem la mà. Si agafem l'herència que ens vareu deixar, que naix de la llavor que vau sembrar. sou la llum que guia els Som les vostres veus i no ens faran callar. perquè no perdem la nostra Continuar dignitat. la senda de la nostra essència i trobar Una resposta per demà. podem guanyar si ens donem la mà. Si agafem l'herència que ens vareu deixar, Que naix de la llavor que vau sembrar. sou la llum que guia els Som les vostres veus i no ens faran callar. Continuar la senda de la nostra essència i trobar podem guanyar si ens donem la mà. que ens vareu deixar. Va cantar el vent de llevant, al sud valent. De paper, vam fer un vaixell. Ei, carrega el fusell amb les memòries que guardaven baix la pell. Mar Mediterrani, massacre cultural. Vam desplegar la vela per tornar a navegar. Abonarem el rencor que va fer niu. Remarem fort en contra del suïcidi col·lectiu. Ben vius, estem ben vius. Al merder del poder resistim. A la mentida, a la deriva, soltarem, guanyarem, desobeint. I una ona ferotge enmig del mar salvatge impulsa que es baixi entre l'oratge de lleis, reis, de bitllets d'excés. Serem pirates sempre a punt per l'abordatge. Retorna la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que es mar que mai es conforma. Dona-li la volta, veiem a contra. Retorna la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que es mar que mai es conforma. Dona-li la volta, veiem a contra. I fem camí, fem la victòria, un vell acord, una nova melodia, sempre fort, a l'auxili d'altre dia. Res s'acaba, tot comença, hem arribat a port i la ciutat és immensa. Lluna escura, a poc rebenta. Acreixements de la vella València. Sense pressa, juguem en calma tensa. On no és qui guanya, és qui no es vença. A l'horitzó es prepara tempesta. Tornem a la mar, preparen la gesta. Una ona ferotge enmig del mar salvatge impulsa que es va seguir per bandera. 4 barres, una calavera i un missatge. Serem pirates sempre a punt per l'abordatge. Retorna la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que és mar que mai es conforma. Dona-li la volta, veiem a contra. Retorna la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que és mar que mai es conforma. Dona-li la volta, veiem a contra. Retorna la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que és mar que mai es conforma. Dona-li la volta, veiem a contra. Ressona la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que és mar, solcarem per lluitar. Serem pirates sempre a punt per l'abordatge. Retorna la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que és mar que mai es conforma. Dona-li la volta, veiem a contra. Retorna la força de l'ona que erosiona. Farem nostra que és mar que mai es conforma. Dona-li la volta, veiem a contra. Retorna. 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 Retorna.
Vagi buscant tantes respostes que oblide les preguntes que m'he fet, guanyant en impotència el ritme que perc drets, pensant més en desitjos que en fets, plorant de ràbia, volem fer paredons de les parets, tombar el mur, obrir la gàbia, eixir del pou, rega la vida amb nova sàvia, l'home nou. Hugo viu al rostre del seu poble que diu: d'ací no passen, defenen el seu pa i les seues cases. I monta un numeret l'amo de la empresa, que plora si despropien la riquesa. Això ja no es comerà, han trobat la manera, han olorat la sang i ara te fa amb la fera. Les lleis ja no són lleis i sempre fallen, el rei ja no és el rei si el cap li tallen. Vinguen les armes als meus, plouen les pedres, el poble salva el poble d'eixos putos merdes. I saludant al nou segle, trenquen el guió i les regles. I una cosa, si veniu en cos d'estat, com a Cuba, com Vietnam, caureu sense pietat. Tempestes venen del sud, sonen corbelles que tallen la boira i creix una flor al mur. Vols el futur, és present, és memòria. Tempestes venen del sud, sonen corbelles que tallen la boira i creix una flor al mur. Vols el futur, és present, és memòria. Sents com s'esmolen les metàfores i el so de la guillotina talla l'aire, destinats a no tindre dret a guanyar mai. Han eixit rebotaets i el nord comença a tremolar. Guevara viu com Durruti en les paraules d'Emma Goldman. El sud somriu conscient de la seua força. L'escola de Chicago no guia els nostres passos, portem idees i energia a cabassos. Expropiese, col·lectivícese, que el poble mane més enllà de ministres i presidents. Apúrense, que senten la por a la pell, recordem els nostres morts mentre afilem el ganivet. Cochabamba, Chiapas, High Market, venes obertes, Corbelles, Esmolaes. Tenim els referents, els exemples, la selva, la defenem a machetaes. Nuestra casa no es el patio de los gringos, paso a paso expulsamos al imperio. Y una idea que deuríem no olvidar, contra tota autoritat, barra de ferro al cap. Tempestes venen del sud, sonen corbelles que tallen la boira i creix una flor al mur. Vols el futur, és present, és memòria. Tempestes venen del sud, sonen corbelles que tallen la boira i creix una flor al mur. Vols el futur, és present, és memòria. I no serà mai més el nostre magatzem. La dignitat no es compra, el sol no es ven. Que no van a permetre que els exploten, ni soportar el pes de noves botes. Capitalisme és barbària, han après que la història s'escriu amb la sang de qui perd, sí. Ahora son seus el café, el blat y el sucre, que en esta Europa muerta huele a azufre. Tempestes venen del sud,